Hola a tots, què tal, com esteu? Això és el vídeo del dia 2 de l'Eurocopa, tot i que el vídeo no va sortir el dia 2 de l'Eurocopa, perquè el dia 2 va ser ahir, però és avui i, bueno, és igual, que no he estat aquest cap de setmana que l'estic fent ara, vale? Intentaré anar ràpid i picadet, perquè és un tema que ja està mastegat, perquè tots veu veure què va passar ahir. Bàsicament, repasso resultats. Suïssa va guanyar 1-3 a Hongria, era bastant probable que passés, ja que Suïssa és un equip que sempre competeix i que sobre el paper té bastant millor equip que Hongria, que té a Szoboszlai, que és l'únic jugador que conec de tota Hongria, i el partit gros que va ser Espanya-Croàcia, on Espanya va guanyar 3-0 Croàcia, la va arrasar. No m'ha semblat tampoc que fos una cosa tan espectacular com pot semblar el partit d'Espanya. Ara en parlarem, perquè serà, òbviament, el tram gran de vídeo, serà parlar d'Espanya. Serà l'únic moment al meu canal on es parlarà d'Espanya, a l'Eurocopa i al futbol, perquè no és un canal per espanyols. És que no hem de barrejar la política i l'esport perquè tal. Respecto moltíssim la teva opinió, però fora del meu canal. No, és broma. No és broma. Ves-te'n del meu canal. Bueno, i Itàlia, que va guanyar 2-1 a Albània. Quan Itàlia va marcar el segon gol vaig pensar que li fotria un carro a Albània. Albània m'ha semblat la selecció més fluixa de les que he vistes, juntament segurament amb Escòcia, que va jugar contra Alemanya el dia 1. Però després m'ha semblat la selecció més fluixa. No sé ni parlar què m'està passant. Val? Bàsicament anem a repassar sobretot el partit d'Espanya, que jo crec que sobre el paper Espanya té millor plantilla que Croàcia. Croàcia és una plantilla, una selecció que ve del seu pic històric segurament, dels seus millors jugadors, i ara va cap avall i es nota. Està intentant fer una regeneració, però és complicat substituir jugadors com Mandzukic, Modric, Rakitic en el seu prime, i ara està intentant fer una regeneració en base a Kovacic, gent més jove, aguantant una miqueta aquestes llegendes, no? Com Brozovic, com Modric i tal, però que ja estan de capa caiguda, no? I fer aquesta transició els està costant una mica, i a part, ells en Eurocopes no acaben de competir del tot bé. És a dir, històricament en Eurocopes no estan els millors resultats de Croàcia d'aquests últims anys. De fet, crec que ahir deien que no havia passat de primera ronda, no? De vuitens de final. Doncs això una mica, no? Si a això li sumes que Espanya és un equip emergent amb gent molt jove i que el tema amb Espanya és que sacrifica segurament el seu estil més reconeixible els últims anys, que és tenir la pilota dominant camp contrari a través de possessions llargues i tal, però que li faltava aquest punt de verticalitat, i jo crec que aquest any sacrifica aquest control perquè té dues fletxes davant, que són Nico Williams i Lamine Yamal, que són molta amenaça a l'espai, i això fa que les altres seleccions no sàpiguen ben bé si han d'anar a mossegar davant Espanya, si tal. Sense pilota Espanya també és un equip que pressiona molt i que intenta recuperar ràpid la pilota per intentar que el joc ràpid transcendeixi cap als costats i cap a buscar esquenes de rivals. I ho va trobar, i ho va fer. I Croàcia, crec que a més Croàcia va posar facilitats a això. Ja us dic, sense saber ben bé si sortia a saltar la pressió o no per la por que tenia a l'esquena, va quedar en terra de ningú, i sobretot a la primera part l'amenaça de Nico Williams, que no va estar fi, però que només estant i l'amenaça que suposa a l'espai ja va condicionar moltíssim la defensa de Croàcia, l'amenaça a l'espai de Morata, que no és un davanter molt estàtic dintre l'àrea, sí que és un davanter que té moltíssima mobilitat i que va molt bé a l'espai, per tant li va molt bé jugar amb Lamine i Nico Williams a Morata, vull dir que a sobre doncs suma que ja tenies un jugador que anava bé a l'espai que era Morata, si li sumes a Nico Williams i a Lamine, i Lamine té l'amenaça a l'espai i després té l'amenaça en curt, no? Lamine té les dues amenaces, Lamine és segurament el jugador més desequilibrant que té Espanya. Us pot semblar que ho és Nico Williams, per mi ho és Lamine. Condiciona la defensa de l'altre equip tant a l'espai com a la pilota al peu, i això és molt complicat de defensar. Jo crec que el mateix Josko Guardiola va dir a la prèvia del partit que ell havia analitzat els últims mesos de Lamine amb el Barça, que no sabia ben bé encara cap on sortia, si sortia cap a la dreta, cap a l'esquerra, quin era el seu espai preferit per atacar l'esquena dels defenses, no ho sabia ben bé, no? I això estem parlant de Josko Guardiola, que és segurament un dels millors centrals, millors laterals, Guardiola el fa servir de lateral esquerra, que hi ha ara mateix al futbol europeu, no? I deia que patia molt i que no sabia ben bé cap on defensar-lo, i ho vam veure. Lamine Yamal, tret que les primeres jugades no va estar encertat del tot amb la pilota als peus, després la seva simple presència tant a l'espai com en curs justificava molt la defensa de Croàcia. Feia que Croàcia hagués d'estar molt pendent molt atent a les seves intervencions en el partit, i això fa que a l'hora d'atacar tinguis un plus davant d'altres seleccions que potser no les tenen. Això què fa? Fa que
sacrifiquis control al mig del camp. Fabián segurament surt beneficiat d'això perquè és un jugador que potser li agrada més aparèixer en espais grans i en transició més ràpida. Fabián és un jugador que incorpora bé l'atac i que alhora té cert recorregut. Podríem entendre que és un jugador que pot fer això que agrada tant, que és això del box to box. Pedri pateix més, crec, tot i que el va fer jugar bastanta estona. No em va semblar el millor partit de Pedri, no m'ho va semblar, no va estar malament, però tampoc em va semblar que brilli i segurament li costarà brillar si el ritme és alt i si el ritme és de transicions. Li costarà brillar. També li costarà brillar Rodri. Per tant, Espanya sacrifica aquest control que ha tingut altres edicions d'Eurocopa i jo no dic que no ho hagi de fer, perquè si tens aquests dos jugadors a davant segurament ho has de fer. El problema que et pots trobar és que trobis una selecció que no sigui com la croata, que sàpiga ben bé com defensar-te aquesta amenaça a l'espai, que tu no tinguis el control suficient, no? per dominar el partit tampoc. Que poden ser seleccions més de primer nivell, que pot ser Alemanya, que pot ser França, que poden ser seleccions d'aquest tipus. Quan tu tens una selecció com Croàcia que intenta tenir la pilota però que individualment és pitjor que tu, segurament li trobaràs les esquenes i li trobaràs l'espai amb facilitat, i és el que va fer. Espanya tampoc va generar tantes ocasions, però les que va generar van entrar, sobretot les dues seguides em sembla que va marcar el 27 i el 29, o el 29 i el 31, una cosa així, va marcar el primer gol Morata i després la jugada següent o 2 jugades després va marcar Fabián, no? Això trenca molt el partit i a sobre si pots anar-te'n a la mitja part i refer-te d'un 2-0 perquè si marques un gol al minut 60 encara pots entrar al partit, doncs si a sobre et foten el gol al minut 45, que per cert, la centrada de Lamine és escandalosa. Recordeu aquelles centrades de Messi? És que em sap greu quan haig de comparar Lamine amb Messi perquè crec que vaig massa ràpid, però aquelles centrades de Messi que agafava la pilota al córner, que anava retallant cap a dintre i que la posava tancadeta però que la pilota anava justa o al cap o al peu del jugador del seu equip, que el jugador del seu equip només havia de fotre el peu per empènyer-la. Doncs és aquesta centrada. És aquesta centrada que eleva per passar el defensa però de cop baixa i queda en terra a ningú, perquè ni cap defensa pot atacar aquella pilota, ni el porter pot sortir i reclamar-la com a seva, no? És dificilíssim de defensar aquestes pilotes i és un clau a la defensa de l'altre equip i la fa tan bé, perquè el Barça ja l'ha fet més d'un cop aquest any i les fa tan bé, i després a la segona part va tindre moments Lamine d'absolut escàndol de marxar de l'1 contra 1, de ser molt desequilibrant. Crec que no som conscients encara que el xaval té 16 anys, que no ha fet els 17. És una autèntica salvatjada. I Nico Williams, que no va estar tan bé, jo insisteixo, pel Barça hauria de ser vital, en clau Barça estic parlant ara, tancar el fitxatge de Nico Williams. Em sembla vital per això que deia l'altre dia, amenaça als costats. Si tu tens amenaça als costats, pots fer molt de mal als equips contraris perquè els equips contraris no tenen la llibertat per saltar-te a pressionar. Ara, jo no estic tan d'acord en que haguem de sacrificar tant de control com sacrifica Espanya de moment en aquest primer partit. Veurem si el partit gros de veritat, que pot ser contra França, Alemanya, etc. De la Fuente no sacrifica un dels dos, Nico Williams, jo crec que sacrificaria abans a Nico Williams que a Lamine, i col·loca un quart migcampista. Jo això no ho sé, no ho puc... Tampoc conec tant a De La Fuente com per saber si el tio dirà tiro milles amb això i ja està. Però no ho sé del tot. I darrere té dubtes Espanya. Darrere té dubtes. Carvajal no genera dubtes, però la parella central de Norman Nacho sí que genera dubtes quan tingui davant una davantera perillosa, i el que jugui Cucurella i no jugui Grimaldo és una fumada increïble. O sigui, Grimaldo, que ha fotut 12 gols i 17 assistències, em sembla, a Bayer Leverkusen a Alemanya, i fa jugar a Cucurella, que, amb tots els respectes, corre molt i és molt voluntariós, però res més. No sé fins quan durarà això. Òbviament jo crec que hi haurà un dels 3 partits de la fase de grups que jugarà Grimaldo i que serà bastant millor que Cucurella, perquè vaja, el Cucurella s'ha escapat dels controls i podeu dir que va estar molt bé defensivament, però la resta és un desastre de Cucurella. Amb la pilota als peus em dona una inseguretat espectacular. Els hi dona una seguretat espectacular perquè aquí no som espanyols, per tant no em dona. Tema, Itàlia, l'altre partit del grup, Itàlia-Albània, va marcar Albània la primera jugada del partit, va marcar un golarro escandalós Behrani o alguna així es deia, ara no ho sé. Només conec d'Albània al davanter, a Armando Broja, i perquè vaig fer una modo carrera amb l'Sporting de Gijón i el vaig reclamar cedit del Chelsea, me'l van cedir, i va fer molts gols a segona divisió. Armando Broja, no, i de seguir la Premier més o menys el tenia vist. Va guanyar, estic mirant així perquè estic mirant els resultats, va guanyar 2-1, jo pensava que Itàlia arrasaria després del 2-1 i d'empatar tan ràpid el partit. L'únic que podia passar és que Albània es tirés a darrere i Itàlia no aconseguís entrar. D'Itàlia m'encanta Varela i m'encanta aquest central esquerrà que és molt guapo,
Guapo, vaig a veure el nom perquè no me'l sé el nom ara mateix. Calafiori del Bologna, és un tros de central, esquerrà, surt bé, guapo, alt, cabell llarg, tot el que s'ha de demanar un central. Barça, fitxa'l, sisplau. Calafiori, boníssim. Em va semblar un escàndol. Això, ja està, fins aquí el dia 2. Què us sembla? Vinc atropellat, perquè acabo d'arribar, he deixat la maleta aquí fora, vinc a fer el vídeo i ja està. Aquest vídeo hauria d'haver sortit ahir per la nit, no va sortir, etc. És igual. Avui segurament, després del partit d'Anglaterra-Sèrbia, faré el vídeo del dia 3 i així ja m'ho trec de sobre i ja torno al dilluns ja a dia, saps? Perquè, bueno, també us diré, és estiu, saps? Calma, chill, tots plegats, val? Guai. Una abraçada. Dios.